tercer, què tal, com estem? Espero i desitjo que tothom molt bé i continuem en la rutina, vale? Farem nou repte per aquesta setmana. Preparats tots? Anem per la primera. Vinga, primer repte, primera activitat, vale? Anem a fer. Des del mig, obrirem una cama, tornarà al mig i traurem l'altra, sí? Al mig i obro, sí? Doncs això, una miqueta en ritme, anem seguits, vale? Aquí, vale? Descansant, aquí, la traiem fora, fora. Qui pugui, vale? Baixa una miqueta més, aquí, sí? I es queda quasi que paral·lel, vale? Amb el pit mirant al terra, sí? Una miqueta més a baix, sí? Doncs això, durant un minut, podem anar intercalant, vale? Des de molt més amunt i una miqueta més baix, un minutet, d'acord? Segon repte, què fem? Seiem al sofà, vale? Sofà, al llit, el que tinguem una cadira que ens vagi bé, sí? Com estem de vegades molt de temps asseguts, vale? Mirant pantalla o fent escola, repassant i a més, ens quedem asseguts. I des d'aquí, vale? Amb l'esquena ben recta, intentem pujar, vale? Una cama dreta. Vale? Podem tenir la punta estesa o la podem tenir cap amunt, és igual, vale? Aguantem 10 vegades la dreta, 10 vegades l'esquerra, sí? Què podem més? Doncs fem més. En lloc de 10 i 10, podem anar sumant o fem diferents sèries. Fem 10 i 10, descansem i tornem. Després una estoneta, 10 i 10 més. Vale? Anem pujant fins que nosaltres ens trobem que ja les notem una miqueta més treballades. Vale? Tercer repte. Agafem un coixí. Sí? Jo tinc aquest. Agafem un coixí. Llavors, què fem? Cama dreta, darrere. Sí? Serà un lunge, que diríem aquí, vale? Un fondo. Des d'aquí, cama dreta darrere, la primera flexionada, la que es queda flexionada, pam, aquí, sí, amb el coixí a les mans, el estirarem cap endavant i després cap a dalt, vale? Per tornar a pujar, sí? I canviem de cama, esquerra darrere, pujo i cap endavant, tornem aquí, vale? Dreta darrere, estiro el coixí a davant i després amunt, vale? I torno cap aquí, sí? Posició inicial, i tornem, anem alternant, darrere, amunt, pam, i pam. Qui pugui, això sí, braços molt estirats, endavant, darrere i torno, sí? Ben estirats, aquí, vale? Quantes vegades? Doncs aquesta, si podem fer 20, vale? Perquè no cansa tant, no és tan aeròbic, vale? I el següent, últim repte, el quart, què fem? Amb el coixí, vale? El tenim aquí, el que hem de fer és, amb el genoll, ui, quasi cau, aquí, l'hem de tornar a agafar, sí? Direm, pam, genoll amunt, i fem que torni el coixí cap a nosaltres, vale? Només això, un. Qui li surt? També pot provar tirant amb el peu, sí? Xutant, pam, i l'agafa, pam, i l'agafa, vale? I aquí juguem una estona fins que estigueu cansats i per avui és tot. Espero que us hagi agradat i que us ho passeu molt bé. Adéu!